Impecables abans de sortir, però no tant en acabar. Un plugim es va afegint al desè aniversari de la cursa de muntanya a l'hivernal de Campdevànol i això va provocar una carrera més dura i enfangada. Després d'un any d'absència per la Covid-19, enguany la prova es va reinventar. Es va disputar el dissabte i no hi va haver la distància de marató. La veritat és que fa 3 mesos que no plou i ha anat a caure aquest dissabte. La cursa li dona un plus, li dona un caire una mica més èpic, no? El corredor, hi ha un corredor que li agrada. Sí que el circuit està una mica més perillós, més patinador. Sap una mica de greu pels controls i per la gent que tens a la muntanya fent els avituallaments, que no els competeixen realment, no? Però des d'aquí a l'arribada i els corredors tot és satisfacció. Albert Llong es va endur la victòria en la modalitat masculina de 27 km en un sprint en els últims metres i per anar al cronòmetre en 2 hores 45 minuts i 23 segons. El camprodoní encadena 3 victòries consecutives a l'hivernal de Campdevànol. He començat intentant estirar el grup fort i m'ha sorprès, i anàvem amb en Mancarós i jo pensava que aniríem tota l'estona amb Mancarós, amb en Marc. Però m'ha sorprès, quan m'he girat, he vist que hi havia en Xavier Prims, hi havia l'Eugeni Gil, que també és un fletxa, i hem anat juntets una bona estona, però ja la part de la Covid, la part ja més tecnicota, ja s'ha anat quedant enrere, i anàvem només amb l'Eugeni i amb Prims una mica més retrasat. I llavors, al segon avituallament, ja sí que l'Eugeni s'ha quedat enrere. I hem anat tota l'estona, els últims 10 o 12 quilòmetres, junts amb en Xavier Prims. I bé, sí que hem anat junts, i ens hem jugat aquí a l'esprint al part final, diguéssim. Jennifer Aracil va pujar fins al calaix més alt del podi en la prova femenina, amb un temps de 3 hores, 28 minuts i 2 segons. Una còmoda. No he tingut que apretar, he anat al meu ritme i no he tingut competència. I, bueno, ha sigut una cursa bastant còmoda i contenta del rendiment avui. Volia baixar el temps, no he pogut baixar el temps que volia, per al tema del temps, perquè molt de fang, no tenia garra i quedaves per cap a terra, i bueno, però bueno, és divertit així és més entretingut. El Sant Joaní David Rovira es va imposar en la cursa de 14 km masculina, mentre que Mercedes Arcos va ser la vencedora en la femenina. A més de les dues modalitats, com ja és habitual, també es va celebrar una caminada popular de 12 km. Tot i la pluja, el fang i el cansament, un bon massatge i un bon àpat van servir per recuperar-se al final.